com a alternativa a la nata. A Nestlé t'oferim alternatives per ajudar-te a seguir una dieta equilibrada. La Vanguardia presenta la nova col·lecció 2016 de maxifolars Victorio i Luquino. Vuit folars diferents per escollir cada dia la dona que vol ser. Aquest diumenge, primer maxifolar per només un euro amb 99 amb La Vanguardia. Amb Paladín Maestro, Segur que triomfes. Paladín Maestro. <laughs> Riu-te'n de les rebaixes i sigues feliç. Última setmana dels preus rojos de Mediamar. Troba la felicitat amb aquest Huawei Aston G7 per només 195 euros. Ser feliç cuesta muy poc. <laughs> Mediamar. divendres, el dia que ja tenim nou govern. Els consellers han promès el seu càrrec, s'ha fet el tradicional traspàs de carteres amb la ja típica també entrega de diversos obsequis, així que es posen a treballar ja i tenen molta feina perquè s'han d'aprovar uns pressupostos o prorrogar els que hi ha i en un termini de 30 dies s'haurien de tramitar les lleis del procés constituent, la de la seguretat social i també la de la hisenda pública. Per tant, moltes coses a la vista que tindrem oportunitat de comentar a la taula d'actualitat, però abans tractarem tot el que ha donat de si fins avui, aquesta setmana, del voltatge polític i ho farem com tots els dijous amb l'Antoni Bassas. Ben tornat, Antoni gràcies. Moltes gràcies. Molt bon any. Veig que tornes amb barba. No sé si és per allò de la setmana dels barbuts. No, perquè no m'han donat temps ni d'afaitar-me. No has tingut temps ni de fer de vacances, no, no com res, mi no, diu, no? No, no res. Escolta, un cap de setmana va ser el de l'empat de la CUP, l'altra setmana va ser el desempat que no va ser tal, o va ser això, però llavors frustrar... L'altre va ser el de la investidura en diumenge. Bé, ja em diràs tu, aquí quan es pot descansar. O sigui... de, de moment encara no. De moment no. encara no. Explica'm encara com, com has viscut aquests dies, aquest desenllaç final, aquest darrer cap de setmana tan intens. A la recta final amb molta preocupació, perquè veies com eh, una generació de polítics que tenia un milió de persones permanentment disposades a mobilitzar-se i dos milions de vots llançaven aquesta majoria social eh, per la finestra. Però... Eh, incapaces de, de posar-se d'acord després de, després d'uns anys de, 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 molta, de molta il·lusió eh, uh, i, i d'un canvi profundíssim de l'estat de les coses. No? Eh, um, després, amb tota la sorpresa del món. Jo crec que aquests dies ens hem fet tips de dir que això ha sigut com una sèrie de televisió, com Borgen, com mm. la eh, Oeste de la Casablanca... En fi, eh, uh, sí, segurament és així. Ningú es podia imaginar el gir final que fa que un president que la mateixa setmana amb una roda de premsa i en un programa en aquesta casa carrega fortament contra la CUP perquè considera que ell no ha de marxar, acabi marxant, han trobat aquesta fórmula tan útil d'un pas al costat, i si es procedeixi en els últims amb les últimes hores d'un termini que ha durat tres mesos i mig, a la investidura d'un president, amb la sorpresa compartida amb tothom. Gira't. Aquí els tens, el nou govern. El nou govern, sí. Un nou govern en què hi ha gent més jove, possiblement, en general. Eh, S'incorporen més dones en relació amb l'anterior, eh, també cares noves. Què, què et sembla? Bé, s'ha subratllat que és un govern com 10 anys més jove de mitjana que l'anterior, amb més conselleres que no pas en l'anterior. Hi ha alguns elements eh, hard políticament. Estem parlant del president d'Esquerra Republicana com a vicepresident del govern. Estem parlant de Santi Vila, eh, que representaria eh, una ala ideològica de, de convergència diferent de Josep Rull hi veiem incorporacions que venen del món del PSC, com, com Toni Comín, Comín. Uh, bueno, el, el, el mateix Puigdemont, la continuïtat d'un valor que es considera de futura convergència, com Neus Monté, que hauria mm -hmm. pogut ser la persona que hauria pogut acabar substituint Artur Mas, però pel que sembla ella mateixa va, es va tancar aquesta possibilitat. Uh, home, aquest govern té uh, algunes coses a favor, que és que fa mesos que les carteres estan repartides i tothom, tothom sap quina feina haurà de fer. Um, i eh, després ha passat un ensurt tan en gran, saps quan, quan tens un ensurt tan gran que et canvia la vida i dius, bueno, escolta'm, això no em pot tornar a passar mai més. Um, doncs jo crec que aquests tres mesos i mig, entre els valors que hauran tingut, jo crec que per, per aquest govern i en general per la majoria, per la sobirania que hi ha en el Parlament, és la de dir no ens podem tornar a permetre aquest tipus d'errors, ens hem de posar a treballar, hem de recuperar el temps perdut, hem de tornar a recuperar la confiança, a eixamplar la base social. Per tant, des d'aquest punt de vista, jo crec que aquesta vacuna la porten totes, eh, tots i totes eh, inoculada. Una altra cosa és que estem parlant d'un president que 24 hores abans no sabia que ho seria, nomenat o proposat per Artur Mas, que és president d'un govern que ell no ha fet, perquè les conselleries i els consellers li han donat eh, tancats, i eh, on hi ha, malgrat que això és un grup això és un govern de coalició, els governs de coalició no són fàcils eh, de, de mantenir una convivència fluida, no? encara que formen part també del mateix grup parlamentari, eh, ni la marca electoral d'Esquerra ni la de Convergència s'han dissol, eh, i, en, i en conseqüència també aquí hi haurà una certa competència electoral. Però... Però, insisteixo, jo crec que venim d'un ensurt tan gran que ara eh, els responsables polítics saben perfectament què és el que han de fer i què és el que no haurien de fer. I sobretot perquè hi ha tanta feina, no? S'ha posat el cronòmetre en marxa. Hi ha un factor, sí, hi ha un factor, a més a més, el, el cronòmetre de 18 mesos, tot i que després parles amb gent que et diu sí, ho intentarem amb 18 mesos, però en principi aquesta legislatura hauria de durar 4 anys. Ai, am, jo crec que hi ha algun dubte raonable sobre el caràcter absolutament estable del suport parlamentari que Junts pel Sí rebrà de la CUP, Einmal, no ho hem de veure. Tot i que avui Oriol Junqueras ja ha dit en relació amb la possibilitat de que els pressupostos rebin altres suports que no siguin de la CUP. Bé, per tant, quan tu no tens majoria al Parlament, tot trontolla una miqueta, Bé, veurem fins a quin punt aquí hi ha, hi ha moviments sísmics o no. I després no oblidem el marc general en què té lloc tot això. Des del punt de vista financer, la Generalitat és una administració arruïnada que depèn absolutament del FLA, encara que siguin diners que posem els catalans, però és l'administració central la que els deixa. I des d'un punt de vista jurídic i polític té 24 hores la càmera del Tribunal Constitucional vigilant. clar, en aquestes condicions fer política no és fàcil, però bé, sents el president Puigdemont i eh, amb el seu to clar, amb el seu to determinat, i tens la impressió que, que voldran fer política. Avui Carles Puigdemont ha parlat de la seva lleialtat envers Artur Mas i la seva voluntat, ha insistit en aquesta voluntat de servir al poble. Eh, Parla'ns de l'estil que tu endevines en aquest nou president de la Generalitat. Bé, es nota que és un comunicador, que ve del, mode, que ve del món del periodisme, Parla clar, té un estil determinat, crec que la sessió d'investidura va estar molt bé rebaixant una certa tensió i una incipient crispació eh, segurament eh, més escènica que real, però que al cap i a la fi doncs, és la que es transmetia, sobretot de part dels grups de l'oposició. Eh, el vam veure molta soltura durant la rèplica, el discurs més o menys estava taxat i a més a més s'havia de senyir allò que estava pactat amb la CUP, però a l'hora de les rèpliques va ser més ell i eh, varen veure algú que saltava amb seguretat el llistó que li havien col·locat. Els podria dir el mateix del discurs de la presa de posició, eh, i tot i que és vital en política, no ho és tot i per tant harem de veure la seva capacitat de de gestió, la seva capacitat de lideratge, eh, el el polític, però també el moral, el el de el de parlar a la totalitat del país, que és el que s'espera sempre d'un president. Certament en el, aquest torn de de rèpliques que ara en veurem un fragment, ben bé pensaves allò de dos no es barallen si un no vol. I per més que hi van haver diguem que crítiques dures per part de grups de l'oposició, com per exemple el cas d'Inés Arrimadas, que va parlar, va fer aquella cita dels invasors. Si sembla, recordem Parem. el que va passar i després tenim oportunitat de comentar-ho. Però, claro, hace unos meses usted, cuando tenía que seleccionar citas en uno de sus mítines a favor de la independencia, pues no era tan moderado como ha aparecido hoy en su intervención. Por ejemplo, seleccionaba una cita como que els invasors de Catalunya seran foragitats de Catalunya. Miri, jo vaig fer aquesta afirmació. Vostès l'han haver recollit d'un diari que no és català, que va recollir una, una afirmació desafortunada d'una persona que la va corregir. Eh, a partir d'una intervenció meva en què feia, no recordo si era el 70è aniversari o el 69è, eh, exactament el dia que es havia afusellat en en Carles Rahola. Carles Rahola va ser un periodista, un intel·lectual, una bona persona que no va agafar mai una arma, que va ser executada pel règim franquista poc després d'arribar a la ciutat de Girona. I va tenir un eh, testimoni de càrrec que va fer servir bàsicament tres articles d'opinió publicats al diari L'Autonomista, un dels quals es deia Contra l'invasor. I sap què deia aquell article? I espero que vostè hi estigui d'acord. Es queixava dels morts que es van produir en els bombardejos de l'aviació feixista italiana en el carrer del Carme. Aquí eh, és evident que l'oposició va tenir 24 hores també per preparar els seus discursos i van fer una cosa molt senzilleta i bastant pobra que és anar a Twitter haviam quin passat digital tenia el president i eh, fiar-se també d'una d'algunes portades a una remarcava que això mateix que ha explicat eh. el president Puigdemont. Concretament la cita de Carla Raola deia: Amb els mateixos procediments parla de Bèlgica durant la Primera Guerra Mundial. Uh -huh. Amb els mateixos procediments, els alemanys, junt amb els italians, es dediquen avui a la destrucció metòdica, científica i sistemàtica de Catalunya i les altres terres germanes. Parla dels bombardejos de l'aviació alemanya i italiana. Uh -huh. I avui, com ahir, la nostra esperança d'alliberament és ferma i fervorosa. Els invasors seran foragitats de Catalunya, com ho foren de la Pacífica, eh, Pacífica Bèlgica, i la nostra terra tornarà a ser, sota la república, en la pau i el treball senyora de la seva llibertat i dels seus destins. Com ha explicat Puigdemont, eh, a l'hora de, de jutjar-lo un, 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 un tribunal eh, sumaríssim, un judici sumaríssim fet poc després de l'entrada dels dits nacionals a Girona, eh, amb aquest article i dos més, en van tenir prou per condemnar algú que era republicà, que, que era catalanista, que era creient, anava a missa, és d'aquests catalans que no cabia molt bé al cap, de les, el cap de les dues Espanyes, que va ajudar a salvar capellans, eh, fins al punt que franquistes de l'època van testificar a favor seu, fins al punt que el president del tribunal va fer un vot particular, jugant-se-la bastant dient jo no estic eh, a favor de la pena de mort, però tot i així el van condemnar, Franco va firmar l'Enterado, i el dia 15 de març de 1939, als 58 anys, contra la tàpia del cementiri de Girona, va ser afusellat. Aquest és Carla Rahola. Jo crec que, eh, posats a buscar cites, doncs aquesta, eh, aquesta val molt la pena perquè ens honora i recupera la figura d'un intel·lectual i de pau. I tant que sí. I no ha estat l'única cita, perquè n'hi ha hagut unes quantes, justament també ha citat a un coetani, en aquest cas de, de Carles Rahola, que és en Gaziel. Correcte. Eh, uh, va, dir, va acabar el seu discurs dient eh, uh, jo eh, uh, sóc falible, però, però sóc insubornable. Aquesta cita és de Gaziel, en efecte. Eh, és un nom que hem anat, tot i la seva importància als anys 30, és un nom que després hem tardat una miqueta a recuperar. Um, Gaziel era periodista, també, um, amb una ploma molt brillant, amb un camp molt ben endreçat, va ser director de La Vanguardia els tres anys anteriors a l'esclat de la guerra, del 33 al 36. Um, a Gaziel moltes vegades se l'ha um, lluat perquè va ser crític amb l'aixecament de companys del 6 d'octubre del 34. Va dir que allò és un error molt gran. I aleshores, eh, tots els que han fet analogies sobre, per exemple, eh, la declaració del 9-N del Parlament amb el 6 d'octubre, que si és un cop d'estat, etc, que si és ficar Catalunya en un atzucac, doncs eh, han dit, recordeu, Gaziel. Bé, bueno, va dir això, però també va dir altres coses. Per exemple, va ser represaliat pel franquisme, eh, va viure més anys, però ja no es va poder dedicar, dedicar al periodisme eh, i és algú que diguem denunciava tant la incapacitat d'Espanya per vertebrar un projecte col·lectiu com la capacitat de Catalunya per ficar-se en, en, en carrerons sense sortida. No? Um, per tant, segurament les cites de tots sempre s'han de fer completes perquè, si no, um, són una miqueta de part. Fa estona que estem parlant de política, també de periodisme, i és que la, la política i el periodisme sí. en moltes ocasions han anat de la mà i tenim altres casos, no només el de Carles Puigdemont, bon. que sent periodista en aquest cas, en mm. aquest cas ha arribat a president de la Generalitat, però vull dir que hi ha altres casos de periodistes polítics. Els que vulguis, tu vas al Parlament Europeu, és ple de periodistes de, de molts països, a tot el món, als Estats Units, Sarah Palin venia del món, potser no del, del, del periodisme exactament, però eh, el mateix Al Gore, en fi, hi, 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 ha, hi ha molta gent. Uh, no, una vegada saps qui m'ho va preguntar, això en una entrevista, uh, José Montilla, uh, i em va dir, vostè no li agradaria ser president de la Generalitat? I li vaig dir, no, jo periodista. <laughs> Sempre he pensat que això seria Um, això seria en el supòsit que no quedés ningú més i que el, i, i que algú ho hagués d'agafar, però gràcies a Déu, aquest supòsit no es donarà, no? Home, saps què passa? Els periodistes i els polítics estem en el mateix escenari. Parlem de les mateixes coses. Se supo... Tenim els periodistes tenim molta curiositat, molt interès per la cosa pública. Naturalment, tenim la nostra vanitat. És probable també que vulguem pensar en fer algun servei públic almenys temporalment és a a comunicar professionalment i els i els i els polítics també. S'ha de guardar sempre aquella distància que i, i, i hi ha la... de haver entre el periodisme i la política. Sí, sí, jo però... sempre dic que que els polítics els periodistes estem alhora al mateix escenari, mm -hmm. per exemple quan aquesta nit Mònica Tarriva s'entrevistarà al president sí. de la Generalitat, doncs és un periodista i un polític sí. en el mateix escenari, literalment, però no tenim el mateix director d'obra. Estem mm -hmm. de fet estem representant dues obres diferents, Exacte. el polític una i el periodista mm -hmm. una altra. L'un eh, en defensa dels interessos generals eh, com a polític, l'altre en, dels, de, de, en defensa dels interessos generals com a periodista. Ha de, ha de, fer que ha de fer que l'altre reti comptes de les seves preguntes. Però aquí sempre hi ha hagut, eh, una, una, a vegades hi ha hagut una, una barreja um, de, de papers. I ara els espectadors eh... estaven veient el David Fernández, entre altres coses, perquè és un dels casos en què... Bueno, aquest sí, uh, Uxue Barcos, uh, Uxue la presidenta Barcos de Navarra, que va començar a la, a la televisió, David Fernández, el mateix Antonio Baños, uh, Joan Carles Girauta, de, de Ciutadans, Sí. Sí. En eh, fi... Sí. Eh, sí. Pilar Raola, per exemple, que en el seu moment també... Aquí, ta aquí tens, tens, tens l'Antonio Baños. Sí. La Pilar Raola, aquí és el Congrés dels Diputats, jo recordo quan tot això, perquè ella era tertuliana del matí de Catalunya Ràdio, uh, i aquí la tens fent discursos en el senyor Aznar, poso per cas. No? Um, sí, no, no és, no és l'única, i bueno, hi, ha, hi ha un cas molt sonat, que és el de la reina d'Espanya, Letizia Ortiz. Reina. Exacte. Aquesta era Letizia Ortiz. Aquí la, tenen. Aquí la tenim. Fent... Bueno, aquí és amb, amb, amb CNN+. Després va anar a televisió espanyola. Jo la recordo com si fos ara a les 5 del matí, quan jo entrava a Catalunya a Ràdio i posava la televisió, em sembla que era a CNN+, va haver-hi una temporada que, que ella, a Madrid, no ens coneixem de res, eh? Eh, eh. ella a Madrid feia el torn de, de les 5 del matí, també. Eh. Eh, bueno, ara em sembla que normalment ja no es lleva tant d'hora. Bé, uh, més enllà del que ha passat aquí en la política catalana, fem un cop d'ull també el que ha passat en les últimes hores als Estats Units, perquè també un bon comunicador, en un aquest cas, un gran comunicador és Barack Obama, ha fet el seu últim discurs de l'estat de la nació davant del, del Congrés i també val la pena destacar-ne moltes coses. Home, uh, sí, perquè és l'últim discurs. Allà no fan debats, allà fan un discurs. Va? El president mm -hmm. informa de com està sí. l'estat de, de, de la Unió. No? Home, uh, Obama en afectes un gran comunicador, llegeix molt bé el teleprompter, però això demana un, un una certa tècnica, eh? Eh uh, té eh uh, tres miralls en transparència, perquè ells tres... són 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 transparents els prompters, no? Allà són diferents. No, són són uns miralls que sí. es col·loquen sobre un, un televisor que en comptes d'estar vertical com el mm -hmm. tenim tots, estan estan plans. Mm -hmm. I aleshores tu tu veus el, el el mirall i el president pot mirar aquí, pot mirar aquí i pot mirar aquí i al fetis. I el, té el text així, ara sembla... estan veient els espectadors Exacte. del programa estan veient els nostres teleprompters, eh? No aquí Alena, doncs aquí... Això, és que... te... això és el que diu, això és el que diu l'Alena. Sí. Però clar, en tens un aquí i en tens un aquí, de manera que si ara volguessis, tu estaries mirant a càmera, dient una cosa, i faries així, retenint la frase, i sí. arribaries aquí, i aquí te la trobaries que continua, no? Bueno, doncs això s'ha de saber fer. I a més a més s'ha de saber entonar, i s'han de saber fer les pauses. I sobretot, si el teleprompter s'espatlla, o el que el, que el porta s'accelera, eh, saber improvisar, perquè aquestes coses no, no són fàcils. Però més enllà de la tècnica, Obama, home, un president... Eh, escoltem aquest fragment perquè quin gran valor és que un líder polític parli, parli a una nació i intenti transmetre-li sempre ànim i esperança. We live in a time of extraordinary change. Change that's reshaping the way we live, the way we work, our planet, our place in the world. America's been through big changes before. Each time There have been those who told us to fear the future, who claimed we could slam the brakes on change, who promised to restore past glory if we just got some group or idea that was threatening America under control. And each time we overcame those fears, instead we thought anew and acted anew. We made change work for us always extending america's promise outward to the next frontier to more people and because we did because we saw opportunity where, the, where others saw peril we emerged stronger and better than before i guess some podria fer a qualsevol país Quants també aquí. Quants paral·lelismes. Sí. Bueno, quan tu dius que nosaltres som un país que ha passat una guerra, nosaltres som un país que ha tingut molta immigració, uh, estem sotmesos a uns canvis que canvien la nostra manera, això que deia, la nostra manera de viure, la nostra manera de treballar, i aquests canvis, a més a més, per si algú té algun dubte, s'acceleraran i aniran a més. Hem de tenir por. Um, a aquestes invocacions constants a, a no... A plantar-li cara no al, al, al futur, no tenir-li por al futur, Sí, la no no, que no I, que no Encara que a vegades són retòriques i a vegades els discursos són millors que la política, però els discursos formen part de la política també. I això és el que jo sovint, Helena, i sobretot havent passat un temps als Estats Units, trobo falta aquí en la política catalana, molt especialment en l'espanyola, no cal dir-ho. És a dir, aquesta aquesta incapacitat per aixecar els ulls de la polèmica del dia, del problema que tens amb aquell partit o amb la teva majoria parlamentària o no sé què, i recordar la gent qui som, per què ho estem fent, quin sentit tenen les accions de govern i, sobretot, donar-li una, una paraula d'esperança a la gent. Eh, Obama, més endavant, va dir els nostres punts forts com a nació, el nostre optimisme, l'ètica del treball, l'esperit de descoberta, la diversitat, el nostre compromís amb l'estat de dret. Eh, són, són frases, si vols tu, però... Les frases, les paraules, mai no tenen un efecte neutre. Tot acte comunicatiu té repercussions, i en aquest cas són positives, perquè el que fan és repetir-li a la gent per què val la pena continuar vivint junts possiblement els escenaris que s'estan dibuixant ara a nivell polític a Catalunya ja s'ha demostrat aquest cap de setmana, però també a nivell d'Espanya, convidaran a i exercir sí. aquest tipus de política Home, que tu enyores dels Estats Units? Bé, bueno, abso absolutament, perquè, eh, perquè s'han acabat els temps de les majories absolutes, perquè ha emergit la ciutadania eh, i demana solucions. Bé, fem una petita pausa i de seguida, quan tornem, ens agradarà molt que també l'Antoni Basses ens comenti el que va passar ahir en el partit de tornada de la Copa del Rei a Cornellà, al Prat, on el partit va ser el de menys, el més important i, sobretot, el que més ha cridat l'atenció i el més criticat han estat pancartes com aquestes que es van poder llegir. Shakira és de todos, però moltes altres, com Suárez, Labrador i Mordedor, i moltes altres que tindrem oportunitat de comentar amb l'Antoni. Això serà d'aquí a pocs minuts. Fins ara.